Diputada Quizá i companys del grup popular i grup socialista, el que estic fent és defensar els interessos del poble valencià. No m'opose, simplement vull millorar. I vull que vostès me donen la possibilitat de millorar un pacte entre governs. Que no ho critique, però m'agradaria que només es posaren d'acord en altres coses, no només en reduir l'autogovern del poble valencià. M'agradaria que es posaren d'acord en altres coses per a millorar el nostre autogovern i la gravíssima situació de crisi econòmica i social, però posar-se d'acord per a reduir l'única llei substantiva de desenvolupament de l'Estatut d'Autonomia em sembla que no és el que toca. Quines altres lleis hem aprovat així, substantives? Esta és la primera substantiva, important, i que van tindre vostès el nostre suport lleial per a desenvolupar el dret foral valencià. Però, clar, quan veiem en el text pactat entre el president Camps i el senyor Chaves que subordinen el nostre dret foral al Codi Civil espanyol, doncs què vol que li diga? Què vol que li diga? Jo el que vull és presentar una esmena de millora, per a millorar el text que vostès han pactat. Pacten vostès altres coses. Pacten vostès desenvolupar la policia autonòmica i mos tiren al seu costat. Pacten vostès el corredor mediterrani, que el govern central no ha incorporat pressupostos per a aquesta gran obra pública necessària. Pacten vostès tot això, però pactar per a reduir un text ambiciós que el seu govern i el seu grup parlamentari i el nostre va pactar, doncs no em pareix que siga el que interessa al poble valencià, senyora diputada. Per tant, jo li demane, i demane al grup socialista, que ens donen la possibilitat de presentar esmenes, que ens donen la possibilitat de presentar esmenes. Simplement demana això. I ja li dic que si es donen la possibilitat de presentar esmenes, només aquesta possibilitat democràtica, i este grup parlamentari té la possibilitat d'introduir una esmena de millora, ja li anuncio que el nostre vot serà favorable. Ja li anuncio, tot i que ens rebutgen l'esmena. Li ho anuncio, perquè nosaltres creiem en la competència del poble valencià i d'estes Corts per a legislar en matèria de dret civil, recuperant els antics furs i actualitzant-les per als valencians del segle XXI. Però donem-nos la possibilitat que puguem dir alguna cosa, que aquestes Corts puguen expressar-se, que no siga, com estem tan acostumats, a un pacte entre governs que eludixen la possibilitat que el poble valencià, a través d'aquestes Corts, pugui expressar la seva opinió. I si no és així, el nostre vot, evidentment, no podrà ser favorable, perquè no podem donar suport, primer, a que ens priven d'un dret parlamentari i estatutari, contemplat en el reglament, i segona, que vostès pacten per a reduir el nostre autogovern. Per tant, siguen vostès valents i accepten la possibilitat de que els grups parlamentaris puguen presentar esmenes a aquesta modificació legislativa. Donem-nos aquesta possibilitat i ja li anuncio que el nostre vot serà favorable si tenim aquesta possibilitat.